Això és el que queda dels antics encants de Barcelona. Avui dia se la coneix com voltes dels pintors, voltes dels encants. Aquí es posava la gent a revendre sobretot objectes de segona mà, entre els quals hi havia també llibres. Recordem que en la història, precisament, el que busca el detectiu és un llibre que li han robat. Doncs bé, en aquestes voltes dels encants hi havia tota mena de trastos. Però, curiosament, una de les coses que hi havia eren maletes i baguls. I encara avui dia, en algunes de les voltes que hi ha aquí just a davant de la llotja, encara hi ha 3 botigues que venen maletes i baguls. Vol dir que els descendents d'aquells antics venedors dels encants vells encara continuen amb el negoci dels seus avantpassats. Cal tenir en compte que els encants de Barcelona són els més antics d'Europa. Es van establir aquí a finals del segle XIV i després van anar canviant de lloc. Durant una temporada van estar als voltants del Mercat de Sant Antoni i avui dia, que s'han convertit en una atracció turística, estan també a lo que és la plaça de les Glòries, que els hi han construït un edifici la mar de maco per ells. Són els mateixos encants i alguns de les persones que estan allà venent són els descendents dels que venien aquí quan té lloc la història que transcorre en la novel·la. Doncs ara som al Call de Barcelona. Aquest és el carrer del Call, que era la via principal durant l'Edat Mitja, on vivien els jueus. Es poden veure alguns elements, com aquestes finestres judaiques que tenim aquí al darrere. Però de cara al llibre Veus de mort, l'important és que aquí, en el número 14, hi ha l'antiga impremta Cormelles, que surt en el llibre com propietat de Patxot. És la impremta i llibreria que crema el llibreter per intentar recuperar un llibre. Els que hagueu llegit el llibre ho recordareu. I és, a més, la impremta del Quijote, que això és important, perquè quan Cervantes va venir a Barcelona, que va escriure Don Quijote a Barcelona, precisament va visitar la impremta dels Cormelles, després del Patxot, que és on el Quijote queda encantat de veure la importància literària, la importància que té Barcelona com a ciutat productora de llibres ja en aquell moment, en el 1600 i poc. Bé, ara estem a l'antic Hospital de la Santa Creu, que és un dels escenaris també principals del llibre Veus de mort, perquè és en aquest hospital on Dipèn i el mosso d'esquadra, Josep Lluís Teixidor, coneixen Sor Caterina, que és la monja que els hi facilitarà tota la informació sobre els cadàvers. Estem en el claustre de l'antic hospital. Just al davant meu hi ha l'entrada del Corralet, l'antiga morgue de Barcelona, que és on es emmagatzemaven, i mai més ben dit, tal com s'explica en el llibre, els cadàvers i especialment els suïcides, les víctimes d'assassinats, que després eren examinades, se'ls hi feia l'autòpsia una mica més enllà en el que és l'Institut Anatòmic de Barcelona, que, com recordareu, perquè en el llibre també s'explica, és el més antic que es conserva a Europa. Bé, doncs ara estem davant del portal de Santa Madrona, que és l'única porta de la muralla. De fet, aquest és l'únic tram de la muralla medieval de Barcelona que queda en peu. És un altre dels escenaris de la novel·la, perquè, si recordeu, Dipèn sempre està obsessionat amb la muralla de Barcelona, la muralla que encerclava totalment la ciutat i que impedia que la gent entrés o sortís lliurement. Aquest portal de Santa Madrona és per on surt Josep Lluís Teixidor quan va a Montjuïc a rescatar Dipèn i per on entren ells després del rescat per tornar a incorporar-se a la ciutat. Com recordareu també, aquesta muralla és la que va ser enderrocada després de moltes anades i vingudes perquè l'exèrcit espanyol no volia que es tirés a terra. Pere Felip Monlau, que és un altre dels personatges de la història, que és un personatge real,
Va participar en un concurs de l'Ajuntament amb el títol Abajo las muralles, amb el qual intentava que aquesta muralla es derruís i finalment ho van aconseguir a les acaballes del segle XIX.